Adam s'unia a Eva, la seva dona que va infantar Caín. He procreat un noi gràcies al Senyor. Es dirà Caín. He procreat un altre fill, gràcies al Senyor. Es dirà Abel. Abel fou pastor d'ovelles i Caín treballà a la terra. Abel i Caín presentaren al Senyor les seves ofrenes. El Senyor va acollir favorablement Abel i la seva ofrena, però no acollí Caín ni la seva. Caín, per què estàs irritat i no aixeques el cap? Si obres bé, seràs acceptat, però si no obres bé, el pecat aguaita la porta. Ell et desitja, però tu l'has de dominar. Abel, sortim al camp. On és el teu germà, Abel? No ho sé, que potser sóc el guardià del meu germà. Què has fet, Caín? La sang del teu germà Abel clama a mi des de la terra. Des d'ara, doncs, seràs maleït de la terra, que ha obert la boca per recollir de les teves mans la sang del teu germà. Quan treballis la terra, ja no et donarà els teus fruits. Aniràs pel món errant i fugitiu. El meu crim és massa gran per poder-lo suportar. Des d'avui em bandeges de la terra fèrtil i m'hauré d'amagar de la teva presència. Aniré pel món errant i fugitiu i el primer que em trobi em matarà. Això no. Si algú mata Caín, Caín serà venjat 7 vegades.